Avui aquí volem refermar la nostra capacitat d'unir ciutats grans i petites, pobles d'interior i de costa, de plana i de muntanya. Més enllà dels matisos ideològics, més enllà de les diferències de com governar els nostres pobles i ciutats, més enllà de com encarem el tram final dels nostres mandats, avui hi som tots i totes. Avui demostrem altra vegada que el món local és capaç d'unir-se i d'anar plegats, de fer pinya, de ser un. Els ajuntaments representem la més absoluta transversalitat de la societat catalana. La gent dels nostres municipis vol democràcia i vol resoldre els problemes votant. Vol una justícia imparcial i rebutja radicalment que hi hagin presos polítics.